Hola, bona nit. La setmana passada ja us vam recordar que aquest estiu hi ha hagut força canvis a Cardedeu i el més significatiu ha estat precisament el canvi a l'alcaldia. El dia 2 d'agost, Joan Masferrer va deixar de ser alcalde i va donar el relleu a la Calamanda Vila. La setmana passada vam fer una entrevista a l'alcalde sortint, el Joan Masferrer, i us vam dir que aquesta setmana faríem una entrevista a la nova alcaldessa, la Calamanda Vila, i aquí la tenim. Calamanda, bona nit. Bona nit. En primer lloc, ja han passat uns dies, però quins són els primers sentiments que un té quan és alcalde de Cardedeu? Et sents responsable de tot el que passa en el poble. I realment estàs pendent de petits i grans detalls. Estiguis o no estiguis al poble. La gent ja sap que el primer que vaig fer, jo tenia un compromís amb un agrupament i vaig estar uns dies fora. Com a mínim trucava una vegada al dia. Això per festa major sí que és veritat, ara que ho dius, que va ser notícia també, no? Ostres, ara ha marxat, què ha passat, no? No, per festa major ja hi era. Bueno, no, per festa major no, però era un dels comentaris, no? Sí. Què va ser el primer que un cop et vas doncs, ja fer càrrec del càrrec, valgui la redundància, i et vas posar a treballar? Què va ser, on vas dirigir els teus primers pensaments a l'hora de treballar com a alcaldessa de Cardedeu? Dos prioritats bàsiques. El seguiment del tema de les escoles, obres que hi havia, prefabricats que s'havien d'instal·lar, i després el tema de l'economia. L'economia és un tema en el que ens hi hem posat perquè la situació ho requereix. I suposo que és un tema complicat, perquè estan, em sembla, tots els ajuntaments una mica amb dificultats per... Doncs perquè la crisi va amb tothom i també en els ajuntaments. Suposo que és una de les parts ara mateix que més feina dona a l'Ajuntament aconseguir els recursos necessaris per tirar endavant tots els projectes. Sí, tenim en compte que l'administració autonòmica rep 20.000 euros menys del que hauria de rebre, 20.000 milions d'euros menys del que hauria de rebre. I els ajuntaments són l'última escala, doncs sí, la situació econòmica és molt complicada. Però especialment a mi el que em preocupa molt és la situació de les 16.000 persones de Cardedeu, no? Crear llocs de treball, crear riquesa al nostre poble. Si creem riquesa, en podrem repartir. I això vol dir fer anar la imaginació, vol dir prendre mesures com, per exemple, ja al juliol vam fer una trobada amb els empresaris, ara el dia 21 d'octubre en tenim una altra, tot PIMEXF es fa la reunió a Cardedeu, possiblement vindrà el conseller Castells, vol dir totes aquestes coses. Vol dir crear aliances, vol dir buscar la manera de que en el nostre poble hi haguin llocs de treball i es generi riquesa. Com valores, per cert, que si algú li ha sorprès que estiguem tutejant-nos amb l'alcaldessa de Cardedeu, sapigueu que ha estat una cosa pactada prèviament. A Televisió de Cardedeu ens agrada poder tractar els nostres polítics de tu a tu i la Calamanda li ha semblat una idea perfecta i així ho han fet. Que quedi aclarit. Sí. Com valores aquest primer any i escaig de legislatura, de mandat? Doncs mira, és un any que ens hem posat a treballar amb tot el projecte de govern que vam construir junts els dos partits que estem en el pacte. És un any on hem fet coses com desencallar el centre de dia que s'obrirà ja properament. Hem fet millores en el tema de via pública i, evidentment, a nivell personal és un any on aprens moltes coses quan comences una tasca nova, no? I és apassionant. De fet, ets la primera alcaldessa convergent de Cardedeu, si no m'equivoco. Però el que és més important, la primera per Convergència i Unió 12 anys després que Ramon Comas perdés l'alcaldia. Sents una mena de responsabilitat extra pel que fa a la teva vinculació amb el grup municipal en aquest sentit? En el sentit d'haver d'alguna manera d'assegurar la continuïtat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Cardedeu després d'haver estat 12 anys fora d'aquesta alcaldia? La responsabilitat hi és sobretot pel servei que has de fer al poble. Jo en el dia de la presa de possessió, quan vam investir el 14 o 16 de juny era en Joan Masferrer com a alcalde, vaig dir, som 10 regidors al servei d'un poble, evidentment que formo part d'un partit. Un partit que s'ha distingit sempre per tot un seguit de trets que ara no recordaré, però que es definirien amb convergir, que vol dir trobar-se gent de sensibilitats molt diverses. No? Però sobretot la gran prioritat és fer un bon servei al poble. L'alcalde ha de ser el primer servidor dels ciutadans. Recordem que el Joan Masferrer va ser alcalde i tu ets ara l'alcaldessa en virtut d'un pacte que veu arribar a Convergència i Unió i Esquerra Republicana a Cardedeu després de les eleccions de l'any passat. Clar, veu pactar amb qui fins feia poc doncs, li fèieu d'oposició. No sé com va ser, ara que ja ha passat més d'un any, com està sent l'adaptació a aquesta nova situació, com està sent aquesta relació entre Esquerra i Convergència que, doncs, insistim, fa un any i mig doncs no diria que s'estaven tirant els plats pel cap, però sí que doncs, discutien moltes de les coses que es feien.
La relació està sent molt bona, sobretot perquè vam fer una cosa important. Va ser un pacte que es va publicar, i es va publicar abans del ple. Va ser un pacte que es va signar amb llum i taquígraf. I tothom, el dia de la Constitució de l'Ajuntament, sabia que hi havia aquest pacte. I tots plegats, els 10 regidors, hem fet un esforç de fer allò que la vida ens obliga a fer moltes vegades, no? Que és passar full, aprendre dels errors i continuar endavant. I pensar que tu estàs aquí no perquè a mi em vingui, tingui fòbies o fílies, sinó que estic aquí per fer un servei al meu poble, que per això m'he posat a una llista. I la gent d'Esquerra ha fet el mateix. I estic molt satisfeta d'aquest pacte. I espero que Cardedeu, amb els anys, el sabrà valorar positivament. I en aquest sentit, sospito que un dels punts potser més difícils va ser el famós pla de mobilitat, que se'n va parlar tant, sobretot també quan veu signar aquest pacte, no? Perquè, doncs, d'alguna manera, Joan Masferrer era el cap visible d'aquest nou pla de mobilitat que s'havia criticat molt des de Convergència i Unió. Va ser l'escull més difícil a l'hora de redreçar aquesta situació? Tot allò es va quedar en un no-res? Què va passar? No necessàriament, però sí que va ser una de les coses que vam posar damunt de la taula, de dir, aquí sí, aquí no, i sobretot una cosa vam posar damunt de la taula que jo vaig repetir molt durant la campanya electoral. Redefinirem la mobilitat a la mesura de les persones amb el consens de veïns i comerciants. I així s'està fent. Hi ha una comissió que li diem de via pública i aquesta comissió es reuneix periòdicament per anar definint les accions que s'estan fent. I jo crec que parlant la gent s'entén. Aleshores, nosaltres hem anat posant les coses damunt de la taula i hem anat avançant junts, que és com avancen els països, com avancen els equips i com ha d'avançar Cardedeu a partir d'un diàleg entre tots i d'un diàleg pacífic. Home, tant és així que fins i tot esteu sent, entre cometes, agosarats a l'hora de fer noves accions referides a la mobilitat, més enllà d'aquell famós pla, noves zones on s'estan canviant coses de mobilitat. Suposo que això és prova de que heu superat les diferències i que ja esteu fent més coses, que són coses aquestes de la mobilitat sempre molt per la gent, molt susceptibles de crítica o de controvèrsia, no? Mira, quan et toquen el carrer que tu vius, et toquin un carrer, un contenidor d'escombraries, un fanal, el que sigui, t'estan tocant el teu propi espai, allà on tu circules cada dia. I la gent, el ser humà, d'entrada, doncs hi ha allò que es diu tant, no?, la resistència al canvi. Però és cert que la gent, quan li toques allò que viu, li molesta, però també és cert que la Comissió de la Via Pública estem treballant i buscant la manera d'aplicar aquell concepte tan bàsic de dir, escolta'm, és que el carrer és de tots. Segurament tu no posaries el sofà de casa teva en el carrer, perquè és el teu sofà i el deixes a casa teva. Doncs, com que el carrer és de tots, hem de procurar de poder-hi conviure tots. I si no tots els cotxes poden tenir aparcament on volen, o aparcar davant de la barra de pa o davant del quiosc quan vas a buscar el diari, tots plegats, tota la gent que estem treballant a la Comissió de la Via Pública, hem de buscar la manera de fer que el carrer sigui aquell espai on tots podem conviure i podem circular. S'ha fet molt debat de si anar amb bici, si anar a peu, si anar amb moto, si anar com sigui. Escolta'm, l'interessant és que tothom pugui escollir, però tothom, no només uns quants. I això és el que estem buscant a la Comissió de la Via Pública i estem aconseguint un consens amb associacions de veïns, amb associacions de pares, amb entitats diverses que hi estan representades. És l'objectiu d'aquesta comissió. De fet, ara aquests dies, properament, aplicarem el canvi dels estalvis. Els canvis que es faran als estalvis es poden fer perquè prèviament s'ha parlat primer amb l'associació de veïns del barri implicat i després amb tot el...